A tots i a totes, benvinguts a un nou videoboard del Raig 280. I bé, en aquesta ocasió us porto una regata que em fa moltíssima il·lusió, com són els Olympics eSport Series. Que és una regata que organitza Virtual Regata conjuntament amb els Jocs Olímpics, que surt des de Singapur, passa per Cabo de Hornos, passa després per Cap de Bona Esperança, a Sud-àfrica, i torna a Singapur. I ho fa amb els trimarans últims, que són els més ràpids de Virtual Regata, i té una durada estimada d'uns 30 dies. Llavors, com que són uns Jocs Olímpics, he hagut de triar un país al que representar. I és en el que veieu en la miniatura, que és Kiribati. Kiribati és una petita illa que està en el Pacífic. I mira, com que és una de les meves banderes preferides de totes les que hi ha al món, doncs he dit, representarem a Kiribati. A més, al ser un petit país, doncs té poca representació, així que estarem abanderant a Kiribati en aquests Jocs Olímpics. I bé, per fer aquest vídeo, que si us agrada el format i haurem arribat a una saga, doncs el que farem és fer uns petits resums en veu en off de cada dia i després els ajuntarem tots i farem un resum setmanal. Començarem per aquest primer vídeo, que és així com de tanteig, que serà el resum dels primers 3 dies, divendres i diumenge, d'aquesta regata, perquè veieu una mica com va el format i si veig que té molt de suport i el vídeo té molts likes, doncs continuarem amb aquests vídeos i us aniré portant el meu recorregut per aquests Jocs Olímpics. Esteu preparats? Som-hi! Actualització dissabte 1 d'abril. Ara mateix són les 8:34 del matí, anem 5.555 i estem navegant a 6,6 nusos al 125, com heu pogut veure. Però, malauradament, només tenim 2,8 nusets de vent i, aquí podeu veure l'estela que portem de regata. Estem just darrere dels millors navegants, dels navegants top del Virtual Regata, i ara hem d'afrontar aquí com passa aquest arxipèlag, si passar-lo pel sud, passar-lo pel nord o bé passar-lo pel mig, tot i que no crec perquè està difícil, s'ha d'apurar molt. I res, com podeu veure, anem equipats amb código 0 i foils. Continuem aquest dissabte, ara són les 10:03 del matí, anem 4.917 i estem navegant a 8,9 nusos, al 100. Tenim una mica més de vent, ara tenim 3,1 nusos, i bé, com podeu veure, continuem a l'estela dels preferits, però navegant una mica més pel nord. Al final hem passat pel mig de l'arxipèlag i ara estem plantejant el golf, perquè, com podeu veure, doncs se'ns ha desmuntat tota la programació, però no patiu, ara ho arreglarem. I la intenció és continuar baixant i creuar aquest estret que ens queda al sud-oest per obrir-nos pas cap a l'oceà Antàrtic. Per acabar el dissabte us porto l'actualització de les 3. Anem 3.125. Hem guanyat unes 1.800 posicions respecte a les 10 del matí. Ara mateix estem afrontant ja l'entrada al golf amb la programació ja feta. I us ensenyo una miqueta la ruta que portem de regata. Vam començar a través, vam sortir aquí, fem uns llargs. Aquí us ensenyo ara el molt que vam apurar per passar pel mig de l'arxipèlag, ja que les illes estaven molt juntetes. I bé, aquí trobarem ja el Raig, que estem a uns 3/4 d'hora dels vaixells preferits. I aquí teniu la ruta que tenim pensat fer abans que ens canvi la meteo. I ja per obrir-nos pas cap a l'estret, cap al primer estret i cap al segon estret, per baixar per l'oest d'Austràlia i anar a buscar aquests vents que transiten d'oest a est per l'oceà Antàrtic. I aquí us deixo una imatge una mica més de zoom del Raig. I això és tot per avui. Diumenge, segon dia de la regata, on ens despertem anant 810. Ha estat una nit on hem remuntat molts llocs, ja que a l'última actualització que va veure anàvem 3.000 i mira, ens trobem aquí al costat dels millors, així que això és bona senyal. Aquí veiem el resum que hem anat fent, hem anat baixant. Aquesta nit ha estat difícil, i ahir en general, ja que el passar per aquesta bahia d'aquí, doncs ha canviat la meteo molts cops i si veieu, acabo de veure que m'ha tornat a canviar perquè tenia una cosa programada i no es farà, o sigui que haurem de reajustar el raig. I res, i ens veiem a la següent actualització. Aquí veieu com ens ha quedat la ruta després de fer tota la programació de les següents 7 hores. Actualització de diumenge 2 d'abril,
a les 3:44. Ara mateix anem 826, així que tornem a estar al top 1000, i estem navegant a 13,8 nusos, senyint al 43, i amb 10,2 nusos de vent. Com heu vist en el 3D, estem envoltat encara dels millors regatistes del món. Bueno, aquí veiem una mica el que ha estat la ruta. Veiem que la programació d'aquest matí ha anat bé, ja que ara mateix estem a unes 2 horetes de la costa, i destacar que hem avançat el Llurmam, tota una llegenda del Virtual Regatta. Ha estat un munt de temps el número 1 del món, així que és bona notícia, ho estem fent bé. I res, ara aquí apurarem a fer la virada per encarrilar cap a l'estret. I per acabar amb l'actualització del diumenge, us porto l'actualització de les 10 de la nit, on veiem que el raig continua navegant a top 800, està sent una borrada, i estem aquí enfilat darrere de tots els pros del joc, els que estan a les posicions més altes, que són els que ens els marca amb una estrella daurada. Els tenim enfilats i estem fent una senyida tancada navegant al 40 respecte al vent, aquí com podeu veure, doncs el resum del que portem fet de regata, i estem aquí senyint. Llavors avui us he deixat aquí que ho hem programat tot això, i res, hem anat fins a pura costa, i aquí doncs hem fet una molt bona senyida i ara estem, com heu vist en el 3D, enfilat darrere tots aquests. Passarem l'estret aquest i ara veurem com negociem aquestes illes i illots i com comencem a tirar a baix, perquè passarem per l'oest d'Austràlia i anirem a buscar aquest vent de popa que hi ha aquí pel costat de l'Antàrtic, que ens portarà directament cap a Cabo de Hornos. Llavors res, això és tot per avui. Ens anem a dormir en top 800 i res, ens veiem. Doncs bé, fins aquí el resum dels primers dies de regata amb el raig. Espero que us hagi agradat el format. Si és així, deixeu un like i comenteu a baix als comentaris. I res, us animo a tots a participar en aquests Jocs Olímpics, que estan molt emocionants, la regata és molt xula. I res, ens veiem la setmana que ve, si tot va bé, per aquí al canal amb un nou vídeo. I sobretot, passeu-vos bé i navegueu molt. Adéu!